La de Calvià, Carlos Delgado i el president del Partit Popular, José Ramón Bauçà, han formalitzat avui les seves candidatures per al Congrés del 6 de març. Ambdós aspiren a aconseguir el lideratge del Partit Popular amb la voluntat d'integrar totes les sensibilitats. Carlos Delgado ha estat el primer a formalitzar la seva candidatura i ho ha fet amb el suport de 574 vals, tot i que només en necessitava 90. Veu possibilitats de sortir guanyador del Congrés del 6 de març i ha tornat a repetir que si surt elegit president del PP Balear oferirà a Bauçà l'elecció del 50% dels càrrecs de la directiva. És una integració total perquè és al 50%. Realmente es casi lo mismo que es casi como no ganar realmente, porque es que el 50% de todos los nombramientos que yo voy haciendo que haré en el caso de que gane serán de la otra candidatura. L'actual president, José Ramón Bauçà, ha formalitzat la seva candidatura amb el suport dels joves de noves generacions. S'hi ha presentat només amb els seus avals com a mostra que vol iniciar una regeneració del partit. El proyecto que yo quiero iniciar es un proyecto de regeneración, no solamente del partido, sino de la vida política. Es un proyecto que necesita dinamismo, que necesita ilusión, que necesita, sin duda, la participación activa y masiva de las bases. Un cop finalitzat el termini de presentació de candidatures, els 18.000 afiliats del PP estan cridats a participar en el Congrés i per primer cop tots es podran convertir en compromissaris si no comuniquen el contrari. Per imposició de Gènova només podran exercir el seu dret a vot a un únic punt, el Col·legi La Salle de Palma.